Hola a tothom, el meu nom és Ignasi Canal, soc el director d'Axioma Solucions, concretament el director del que és la part de bugaderia i d'esterilització. Abans que res, agrair l'oportunitat que ens doneu per explicar el que fem, com ho fem i sapigueu que nosaltres som una empresa que estem treballant amb economia circular des de l'any 2008. Ara és un concepte i una realitat que s'ha posat de manifest que l'economia circular és el futur i esperem que això realment tiri endavant. Us explicaré una miqueta què fem a Axioma, molt breument. També us explicaré com ens hem posicionat amb el que és la crisi del coronavirus i com ens ha ajudat el fet d'estar posicionats en l'economia circular. Què ens ha portat l'economia circular i després us comentaré un parell de coses que es poden fer amb producte textil d'economia circular per veure si en podem tirar algun endavant. Bé, Axioma Solucions som una empresa que treballem bàsicament al sector sanitari. Els nostres productes i serveis que oferim als hospitals són bàsicament productes reutilitzables i serveis que tenen a veure amb producte reutilitzable, tant sigui de tèxtil o d'instrumental quirúrgic. Nosaltres som un partner de confiança pel client. Heu de pensar que estem treballant per hospitals i, per tant, és molt important que el client tingui tot allò que necessita a punt d'ús. L'eficiència, la transparència i la traçabilitat, i el que abans en dèiem sostenibilitat i ara en diem economia circular, són els nostres pilars del model que prestem al servei. I una altra cosa que és bàsica és la garantia de prestació de servei. Això vol dir que un client que treballa per Axioma difícilment es quedarà sense rebre servei o subministre de producte. Què fem a Axioma? Doncs a Axioma tenim bàsicament dues branques de negoci. És la bugaderia industrial, on rentem la roba plana, roba de llit, dels hospitals, tot el que seria la roba d'uniformitat, tots les jaquetes, els pantalons, les bates que porten els professionals dels hospitals. En rentem també ara les bates de protecció, això ens ha vingut ara, abans no ho teníem, ens ha vingut ara amb el coronavirus, i llavors tenim complements de tèxtil tècnic que donem els fem servei als clients. A nivell d'esterilització, nosaltres esterilitzem útils i instrumental quirúrgic, esterilitzem cobertura quirúrgica reutilitzable, pijames quirúrgics reutilitzables i bates quirúrgiques reutilitzables. Tot això ho ensemblem en el nostre magatzem i en fem la logística integral, és a dir, nosaltres ens encarreguem de tot. Portem el material a l'hospital, el distribuïm internament a dintre de l'hospital, de tal manera que una mica la nostra filosofia és que dintre de l'hospital hi han d'haver-hi professionals sanitaris, de tota mena, doctors, metges, infermers, infermeres, camillers, saladors i malalts. I tot el que siguin serveis de suport o material que faci falta pot estar proveït per un tercer, en aquest cas per Axioma. Què fem a Axioma? Tots els productes que nosaltres estem proveint són productes que són reutilitzables. Tot el que és la roba de llit és reutilitzable, les bates de protecció són reutilitzables, l'instrumental quirúrgic és reutilitzable i tot el que és la cobertura quirúrgica és reutilitzable. Per tant, sense saber-ho, nosaltres, l'any 2008, ja estàvem immersos en un procés d'economia circular. I això realment ens aportava beneficis. I nosaltres dèiem que reduïem ús de recursos, reduïem la producció de residus als hospitals, teníem un millor consum energètic i al final estàvem donant feina a gent d'aquí, és a dir, la reorientació productiva al territori català. Què ens trobàvem? Doncs que al no generar residus o generar-ne molt pocs, reduïem, reciclàvem i reutilitzàvem les peces de roba. Perquè, a més, aquestes peces de roba, un cop arriben al final de la seva vida útil, algú altre les aprofita. I vam començar a canviar el nostre discurs. Vam passar de tenir un producte lineal, perquè els hospitals estan molt acostumats a treballar amb productes d'un sol ús, moltíssim, a un producte circular, és a dir, un flux circular. És a dir, hem passat de comprar, utilitzar i llançar, i per tant gestionar un residu, a un flux circular que és comprar, proveir un recurs, un producte o un servei, recuperar-ne el que podríem dir el residu que s'ha generat per tornar-lo
a processar per tornar-lo a fer producte. Nosaltres, Axioma, un dels nostres, us comentava, tots els nostres productes són productes reutilitzables, però està clar que la roba de llit tothom té clar que un llençol de cotó és reutilitzable i per tant compleix amb l'economia circular, tothom té clar que l'instrumental quirúrgic és reutilitzable, és a dir, no hi ha instrumental quirúrgic que és d'un sol ús, però n'hi ha molt poc, generalment és tot reutilitzable, però sí que el que és la cobertura quirúrgica a Espanya, Espanya i pràcticament a tot el món, el que és l'un sol ús ha guanyat molt territori. I ara us explicaré. La cobertura quirúrgica és tot el tèxtil que s'utilitza en un acte quirúrgic. Bates, llençols, mascaretes, gorres, tot això. Això està considerat, si utilitzem cobertura d'un sol ús, està considerat que és residu grup 2. Nosaltres què diem? Doncs, home, no interessa generar residu, per tant vam dissenyar juntament amb Tecnatex, una empresa de Rubí, un producte reutilitzable 75 vegades. Què passa? Nosaltres som uns competidors del producte d'un sol ús. Què passa? Que nosaltres sempre diem que el nostre producte és diferencial i diferenciador. Al no generar residus i tenir unes propietats molt més elevades, doncs ens podem diferenciar d'aquí. Aquí podeu veure una fotografia dels nostres productes a dintre d'un bloc quirúrgic, en aquest cas de Mútua de Terrassa. Per tant, podríem dir que l'Esteripac, que és el nom comercial que té la cobertura quirúrgica, compleix amb els estàndards d'economia circular, no generem residus, i la logística inversa ha estat la clau d'aquest producte. És a dir, si tu proveeixes un producte, s'utilitza però no el recuperes, no el pots reprocessar. Per tant, això en diem logística inversa i, a més, això ens ha ajudat molt per tot el tema del coronavirus. Nosaltres diem això, si tu retornes, tots reutilitzem, junts fem economia circular. Aquí veieu la roda de tots els passos que passa una peça de cobertura quirúrgica amb tots els controls que en fem. Si fem un comparatiu, una anàlisi de cicle de vida, com podeu veure, l'un sol ús és molt més, a nivell ambiental, és pitjor l'un sol ús que les bates i la cobertura, pràcticament estem entre 3 i 6 vegades millor. I el fet de disposar d'un producte sanitari reutilitzable per quiròfan, com podien ser les bates, ens ha ajudat a poder subministrar bates de protecció als hospitals. I això ho hem pogut fer per dos motius. Primer, perquè teníem el producte. Després, les intervencions quirúrgiques van desaparèixer, és a dir, quan hi va haver la primera onada de coronavirus no s'operava perquè es necessitaven els respiradors als malalts de Covid, de tal manera que tot el que és la nostra central d'esterilització va quedar pràcticament inoperativa. I llavors el que vam fer va ser adaptar les instal·lacions i les bates que utilitzàvem per al bloc quirúrgic, que eren bates estèrils, doncs adaptar-les a bata no estèril per ser una bata de protecció. Amb economia circular sense generar cap residu. Ara penseu totes les bates que gasten els hospitals, la quantitat de residus que està generant el coronavirus si gastes una bata d'un sol ús. Què ha passat amb un sol ús, a banda del residu? És que hi ha hagut trencament d'estocs i, per tant, els centres han patit manca de subministre. És el que jo us deia, que amb el reutilitzable, en principi, si es retorna, no hi hauria mai manca de subministre i això és el factor diferenciador i és la clau de l'èxit d'aquest producte. Per tant, què tenim? Hem passat d'un producte a servei, per tant, nosaltres, com a client usuari, és a dir, com a hospital, al final tenim un producte d'alta qualitat amb uns millors costos. Penseu que l'un sol ús ha multiplicat per 2 el seu preu, nosaltres hem mantingut el preu. Tenim proximitat, és a dir, és important estar a prop del centre per si passa alguna cosa, i més amb el coronavirus, doncs encara més. Oferim garantia de disponibilitat de producte, a nivell de territori creem llocs de treball, no generem residus i a nivell d'entitat està clar que pots dir que estàs treballant amb economia circular, que no generes tants mil·liclons de CO2 i tens un compromís ambiental que tard o d'hora s'està fomentant des d'Europa i des de la Comissió Europea que els hospitals siguin examinats una mica amb lupa per veure com poden millorar la seva gestió ambiental. Llavors jo penso que ja que us tinc aquí, us vull dir que hi ha una manca als hospitals. Les mascaretes que s'estan fent servir, les FFP2 i les FFP3, no hi ha mascaretes reutilitzables que puguin portar els professionals sanitaris
per garantir que s'estan protegint correctament del coronavirus. Per tant, serien FFP2 i FFP3. Jo no sé si es podria fer algun tipus de teixit o algun tipus de mascareta que complís amb tota la normativa, que a més fos reutilitzable i segurament s'hauria d'esterilitzar, i que no sigui una esterilització a òxid etilè, sinó si pot ser que sigui una esterilització amb vapor d'aigua a 134 graus. I aquesta és una mica la tasca o el que us encomano, si poguéssim avançar en aquest tema, seria molt important. Jo sempre acabo les presentacions de la mateixa manera, que diu que un periodista le preguntó a una pareja de ancianos cómo se las arreglan para estar juntos 65 años, y ella le contestó, pues nacimos en un tiempo en que si algo se rompía, se arreglaba, no se tiraba a la basura. Doncs molt bé, espero que us hagi agradat. Aquí teniu el meu contacte, si teniu qualsevol dubte podeu contactar amb mi sense problemes. I endavant, que jo sempre ho dic, que de les bufetades i de tot el que ens ve a sobre, això ha sigut molt dur i està sent molt dur per molta gent, però també està sent una oportunitat per veure les coses d'una altra manera i per donar-li enfocs diferents als productes i a les maneres de fer. D'acord? Doncs que vagi molt bé i gràcies a tothom. Adéu.